avui el Book Tag del New York Times. Comencem. Buscant per BookTube vídeos i idees per poder parlar-vos de més llibres, he trobat un munt de Book Tags. N'hi ha alguns que estan molt ben explicats, la raó per la qual porten el títol que porten. Vaig trobar aquest del Book Tag del New York Times. No tinc gaire idea de per què li ve el nom, més enllà de que simuli que et fan una entrevista sobre llibres. Bueno, en tot cas, és una excusa per parlar de llibres, que al final és perquè estem aquí. Començo amb les preguntes. Quin llibre tens a la tauleta de nit ara mateix? Ara mateix tinc dos llibres a la tauleta de nit. Estic llegint la primera part de la trilogia de Les xiques de campo, que es diu Les xiques de campo, i també tinc Història de dues ciutats, de Charles Dickens. Us començo a parlar d'Història de dues ciutats perquè és el que fa més temps que tinc començat. Com podeu veure, vaig per aquí, pàgina 166, i m'està costant moltíssim trobar el moment per llegir-lo, perquè em trobo que sovint he de tornar enrere, perquè en algun moment donat de la prosa de Dickens em perdo. No ho sé dir si és la quantitat de frases subordinades d'una darrere l'altra o que l'estil de Dickens i jo no coincidim. No em va passar amb Cançó de Nadal, que me'l vaig llegir a aquestes festes, no vaig tenir aquesta sensació, però amb Història de dues ciutats m'està costant molt. Me'l vull acabar, però sí que és cert que ni l'agafo cada dia ni penso a l'hora de... si tinc una estona per llegir, no penso en agafar-lo. Entenc que no tots els llibres són de lectura fàcil, entenc que no tots els llibres passen bé, però sí que és cert que quan un llibre t'està costant tant que evites llegir, algun problema hi ha entre tu i aquest llibre, i a mi m'està passant amb la Història de dues ciutats. En canvi, amb Les xiques de campo, amb la primera part de Les xiques de campo, no estic tenint cap problema, m'està encantant. De moment estic molt al principi, vaig per la pàgina 110, però de moment la narració m'encanta, la prosa d'Edna O'Brien m'entra molt bé i tinc moltes ganes de continuar-lo llegint. La segona pregunta diu: quin va ser el darrer llibre bo que vas llegir? I va ser el primer llibre que he llegit aquest 2021, que ja us en parlaré en el recull del mes, El jardí secret, de Frances Hodgson Burnett. Jo vaig descobrir Frances Hodgson Burnett amb literatura d'adults. He llegit, si no recordo malament, dues obres. M'agradaria parlar-vos-en més àmpliament, o bé quan us parli del jardí secret o en un vídeo exclusiu per la Frances Hodgson Burnett, però el cas és que El jardí secret, que ens parla de la Mary Lennox, una nena insuportable de 10 anys que es queda orfa a la Índia i torna a Anglaterra per viure a la casa del seu tiet. És un llibre de literatura infantil juvenil, però la trobo super recomanable fins i tot pels adults. Està molt ben escrita, té molta màgia. El jardí està molt ben descrit. Parla molt de valors, de cuidar la natura, de comprendre els altres, de ser empàtic amb el dolor dels altres. M'ha semblat una lectura molt, molt xula. La tercera pregunta diu: si poguessis conèixer a un autor viu o mort, qui seria i què li preguntaries? Jo faré una mica de trampa. Si fos un autor o autora morta, jo triaria la Charlotte Bronte i ens passaríem tota l'estona parlant de Jane Eyre sense parar. Li preguntaria de tot i sobretot, i d'on va treure la idea, i en qui estaven basats els personatges, i com se'ls imaginava ella, i com els dibuixés, i tot. Qualsevol cosa que tingui a veure amb gènere li preguntaria. I viu, m'agradaria molt conèixer o poder parlar una estona amb John Nesbo, que és el meu autor preferit de novel·la negra. La següent pregunta diu: com organitzes la teva biblioteca personal? En el meu cas és la meva biblioteca familiar, perquè a les prestatgeries que veieu aquí al darrere hi caben, doncs, els meus llibres, els llibres de la meva parella i els llibres del nostre fill. Ara mateix la majoria dels prestatges estan organitzats per colors, que queda estèticament potser molt maco, però no us ho recomano gaire, perquè quan has de trobar un llibre t'has de recordar molt bé de quin color era la seva coberta, i no sempre passa. Sovint sí, he de dir, sorprenentment, sovint passa, però no sempre.
Quin llibre has volgut llegir i encara no ho has fet? Algun llibre que et faci vergonya reconèixer que no has llegit? No hi ha cap. O sigui, soc tan conscient que hi ha molts llibres que no he llegit encara i molts més que no llegiré mai, que no em puc avergonyir de no haver llegit les coses que no em criden o que ni tan sols conec, no? Hi ha molts llibres que tinc ganes de llegir i hi ha molts llibres que sé que llegiré en el que em quedi de temps per estar aquí, però la veritat és que no m'avergonyeixo de no haver llegit cap llibre, que ara hi pensi. Quin llibre se suposava que t'havia d'agradar i no ho va fer, o quin llibre va ser el darrer que vas abandonar? A veure, ja us vaig parlar fa poc de L'àmplia mar dels sargassos, que se suposava que pel tema m'havia d'agradar molt i ja sabeu que va ser un desastre, així que obviant aquest, que fa molt poquet que el vaig llegir i encara em fa molt de mal, vaig començar per L'octubre victorià, que va ser un desastre total, La foguera de les vanitats, que tenia tot perquè m'agradés, i el tinc a mitges, però no el tinc en el lloc on jo deixo els llibres que estic llegint. És a dir, ni el tinc a la tauleta de nit, ni el tinc per aquí. No, va tornar a la prestatgeria. Amb el punt posat en el lloc on jo estava, però no sé pas si el tornaré a agafar. I amb Història de dues ciutats, que us deia, doncs una mica el mateix. Està allà. Allà. Ja ho veurem. Quin tipus d'històries no llegeixes o evites a l'hora de triar llegir? No trio mai ciència-ficció, em costa molt, o fantasia. Vull començar a llegir fantasia i de fet estic fent els deures perquè estic interessant-me de per on puc començar, que sigui una entrada suau en el gènere. Ho tinc pendent, aquest any m'agradaria començar amb la fantasia, provar-ho, però és cert que no en llegeixo mai. I després la que sí que evito conscientment és la novel·la romàntica. Ara bé, jo crec que la novel·la romàntica l'evito per un tema de prejudicis i per un tema de disseny de les cobertes, perquè no em crida. Però he de reconèixer que he vist Los Bridgerton a Netflix, que està basat en unes novel·les romàntiques de Julia Quinn, que us deixaré per aquí les cobertes de les novel·les perquè veieu a què em refereixo amb que el tipus de coberta, el tipus de disseny de les cobertes em tira enrere, el rosa, el lila, les lletres brillants, molt treballades i cal·ligràfiques, títols com El tu que jo, coses d'aquestes a mi em tiren enrere, però en canvi he vist la sèrie, com us deia, i m'ha encantat. M'ha encantat l'estètica de la sèrie, m'ha encantat la història, m'ha divertit, m'ha entretingut i he vist la temporada primera gairebé seguida sense descansar. Aleshores, m'hagués agradat el llibre en el que està basat la sèrie? Doncs no ho sé, no ho sé. Potser sí m'hagués agradat, però no és un llibre, no és un tipus de llibres que jo triaria. És més, he vist la primera temporada dels Bridgerton, podria continuar amb els altres llibres de Julia Quinn, no passarà ara mateix. No sembla que hagi de passar. O sí? No. Diu, si poguessis recomanar un llibre al president, quin llibre seria? He estat pensant la resposta, us ho prometo, però després he arribat a la conclusió que no sé de quin president estem parlant. I aleshores, davant del dubte, anem-nos a conformar amb que els dirigents que ens dirigeixen a tot el món llegeixin alguna cosa. Diu, quin llibre pot sorprendre trobar a la teva prestatgeria? A veure, clar, a la meva prestatgeria hi ha llibres que no són meus. Aleshores, si parlem només dels meus llibres, no crec que res sorprengui molt. He estat buscant i una de les coses que potser és més rara o més diferent és La maldició de Sissi, de Catalina d'Habsburg.
L'emperadriu Elisabet d'Àustria-Hongria és un personatge que a mi sempre m'ha cridat molt l'atenció. Des de les pel·lis ensucrades de la Romy Schneider, després vaig passar a llegir aquest llibre de l'Àngel Escasso, que és l'àlbum privat d'Elisabet, que té moltes fotografies, perquè arrel de veure les pel·lis, jo vaig entrar per aquestes pel·lis a conèixer aquest personatge i després ja vaig arribar als llibres. És un personatge que sempre m'ha semblat com molt desgraciat i aleshores bé, vaig tenir una època doncs, que m'interessava molt i que tenen moltes fotografies que desmenteixen molts mites de les pel·lis i bé, potser és de les coses més rares o més diferents que tinc a les meves prestatgeries. I arribem al final, que diu: quin és el proper llibre que planeges llegir? Depèn d'en quin estat d'ànim estigui quan acabi Les xiques de campo. Depèn del que m'agradi Les xiques de campo, continuaré amb la segona part. Tinc moltes ganes també de llegir La vida invisible de Lila Rue. No ho sé, depèn també d'en quina situació ens trobem amb els confinaments quan acabi de llegir Les xiques de campo. Depèn de tantes coses que sóc incapaç de planificar ara mateix què llegiré quan acabi de llegir el que estic llegint. I fins aquí aquest book tag del New York Times. La veritat és que aquests book tags són divertits de fer perquè et permeten parlar de molts llibres diferents sense que tinguin un fil conductor i també doncs, potser donar-vos a vosaltres idees sobre altres lectures que pugueu fer. Espero que us hagi agradat. Ens veiem la setmana que ve. Adéu!